Caixa Ontinyent ha estrenat la seva nova web, una mostra del que es considera l'inici de l'adaptació de l'entitat a la nova realitat digital i amb el qual naix una plataforma integrada per 3 webs, una corporativa, una segona de clients que veurà la llum en les properes setmanes i la web de la seva obra social, en marxa des de fa un any. Hem intentat fer algo que siga visualment agradable, accessible, fàcil de navegar, una web intuïtiva. El contingut i la configuració està realitzat pels departaments centrals de Caixa Ontinyent i el disseny i la programació per una empresa de comunicació especialitzada d'Ontinyent, que és Que Viene el Coco. La web que teníem fins a aquest moment era una web antiga, difícil d'arribar a buscar les coses. Quan tenies que buscar alguna cosa, era complicat navegar a través d'ella, teníem pocs productes, pocs serveis, i el que hem intentat així és ser molt més transparents com a dibuixant, però a més, sobretot, n'hi ha un tema bàsic. La web té que ser clara i la gent té que poder arribar fàcil al lloc on vol arribar. La web corporativa, accessible ara des de caixaontinyent.es, compta amb diferents apartats. Un referent a la informació de l'entitat, on es detalla la seva història, cultura corporativa, la carta del president i la seva seu social. Un altre destinat a govern corporatiu i política de remuneracions, en el qual mostra els diferents òrgans de govern que composen l'entitat, així com informació de sessions, informes anuals o processos electorals. Un tercer accés a la composició del seu equip, on desenvolupa l'organigrama de funcionament tècnic de la Caixa, amb informació específica sobre àrees i staffs. Altre referent a informació per a inversors, amb tota la informació sol·licitada per la Comissió Nacional del Mercat de Valors. I l'últim sobre clients i les seues webs, a més de la seva obra social, banca electrònica, compra d'entrades, l'APP de l'entitat i un cercador. Estem potenciant-la i estem incloent nous servicis que antes no teníem. Per exemple, antes teníem la possibilitat de fer transferències, d'enviar fitxers de nòmines, d'enviar fitxers de rebuig. Enguany ja hem incorporat, per exemple, la possibilitat de tornar rebuig, d'ordenar que es carreguen rebuig, de prompte estarà ja també la possibilitat de denunciar targetes de dèbit o de crèdit quan a una persona se li perga o que crega que la té que denunciar per qualsevol motiu. També, per exemple, pront estarà la possibilitat de, en les targetes de crèdit, optar per les distintes modalitats de pagament que n'hi ha en les targetes de crèdit. Fins ara tot això n'hi ha que fer-ho a l'oficina, n'hi ha que anar a l'oficina i dir mira que jo ara tinc un pagament mensual però resulta que vull pagar 50 euros al mes. Això ja es podrà fer en la web pronte. En qualsevol cas, la importància de les oficines físiques de Caixa Ontinyent es manté, ja que són el punt central de contacte amb la gent. La nova web de clients de Caixa Ontinyent oferirà un servei de qualitat i d'avantguarda en tecnologia i serà un portal d'accés a tots els productes i serveis amb informació diferenciada segons el segment al que pertany cada client, siga particular, autònom o empresa, així com un apartat específic per a la banca electrònica i un accés a la informació corporativa i la referent a l'obra social. Esta revolució de la banca ens obliga a fer determinades modificacions en la forma d'actuar en les oficines que el que intenten és donar un millor servici pels clients, és donar un valor afegit quan atenem a un client. Amb esta plataforma, Caixa Ontinyent s'adapta a les exigències actuals en matèria de banca electrònica i a les demandes de la ciutadania.